Tornem al capítol que ens toca avui, estar al loro, al control de les nevades que s'han produït i que es poden produir. Estem al quite de la informació en l'aspecte meteorològic. Podem connectar de nou al COI, crec que està Joan Lluís, allí com està la situació. Al COI, Joan Lluís, 1 de la vesprada, 22 minuts, conta-mos en directe què passa per ahí. Bé, companys, com veieu, estem en Alcoi. No s'aprecia, però darrere, està tota la ciutat d'Alcoi. I és que el protagonisme en Alcoi és esta boira, també la neu, de manera, una capeta de neu que també ha pintat de blanc algunes de les seues muntanyes, com el Barranc de la Batalla, que ha eixit també cobert de neu. Però bé, en aquests moments la norma, com veuen, és esta boira, un aiguaneu fluixet que està fent. La ciutat d'Alcoi, en el nucli urbà, evidentment no ha tingut aquesta presència de neu. I, continuem informant des dels nostres pobles. Hem vist, això sí, que als peus de la Carrasqueta, ahir en la Sarga, fa un moment en la connexió, sí que la neu havia tingut prou presència, però així com veiem en Alcoi, com veuen, miren. Veuen, companys? Doncs així és la situació que en aquest moment es troba en Alcoi. Nosaltres, companys, tornem la connexió i continuarem informant.